Raül Romeva, candidat de Junts pel Sí a les eleccions de diumenge, gràcies per ser al Telenotícies Vespre. A vosaltres. De seguida parlarem del seu pla per la independència, que és la gran promesa de la seva candidatura, però abans altres temes. Corrupció, atur, retallades. Altres candidats diuen que vostès s'escuden amb la independència per no fer balanç del govern d'aquests 2 últims anys. Jo diria que és més aviat precisament perquè hem d'afrontar tots aquests temes pel que necessitem, tenir les eines i els instruments que avui no tenim per poder-hi fer front. Alguns d'aquests temes, òbviament, requereixen que no s'amaguin, al contrari. Precisament el que nosaltres hem volgut fer és posar transparència, llum i taquígrafs a moltes qüestions que reclamen una resposta. Per tant, una cosa no exclou l'altra, al contrari. Crec que són complementàries i, per tant, crec que tan equivocat és amagar-se darrere de la independència, per dir-ho així, per no parlar de determinades coses, com escudar-se en que aquestes coses són importants per no parlar de la independència. El que nosaltres volem és parlar de les dues coses, o de tot, no parlar de tot, i sobretot amb voluntat de resoldre molts d'aquests temes. La llista és llarga, però per desgràcia jo crec que en aquests moments tenim reptes que són crucials que hem de respondre. Sí, però quina és la resposta de la seva candidatura? Perquè vostè, com a candidat d'Iniciativa per Catalunya, s'ha presentat en el passat en contra d'Esquerra Republicana i Convergència i Unió, ara van junts, i aleshores la pregunta és què s'ha de fer amb BCN World? Sembla que no tenen una idea única a la seva candidatura. Efectivament, amb el BCN World hi ha diferents models, això no ve d'ara, diguem, ja ve de fa molt de temps. Com que aquesta és una candidatura plural des del punt de vista de model, de país i fins i tot ideològic, hi ha temes, i BCN World, per exemple, és un d'ells, en què efectivament i de manera explícita ja hem dit que hi ha diferències. Què vol dir això? Doncs home, que durant aquest període de temps en què hem de fer el que volem fer, que és construir les estructures d'estat per passar d'etapa, hi ha temes, entre ells aquest, que automàticament el que tindrem serà, per dir-ho així, un pacte de que això no es toca fins que hi hagi un pas constituent, que és les següents eleccions, en què tinguem un debat ja més de confrontació de models. És un exemple, n'hi ha molts altres. Algunes decisions, però, no poden esperar quan es parla de les inversions, per exemple, a BCN World. Vostè està d'acord o està en contra, per exemple, de la privatització del Consorci Sanitari de Lleida? Jo personalment estic en contra. Jo estic en contra personalment i, per tant, el que hem d'acordat és que determinades qüestions que són sensibles, efectivament, haurem de ser respectuosos els uns amb els altres, perquè com que molta gent no està a favor, haurem de plantejar un acord que faci que tothom estigui una mica, com a mínim respectuós amb aquest període de transició que hem de fer fins al nou mandat, que és el nou mandat constituent. D'això n'hem de ser molt conscients i en som molt contents i tampoc ho amaguem. Hi ha punts, per dir-ho així, que divergim i que no passa res, ho hem de veure amb una certa naturalitat. Però, per exemple, estem parlant, vostès proposen una mini legislatura de 18 mesos. Aquí hi ha, com a mínim, 2 cursos escolars. Esquerra Republicana i Convergència i Unió presentaven programes molt diferents a les últimes eleccions. A favor de les escoles públiques o ajudar les concertades? Jo crec que en aquests moments, el pacte és, escolti, hi ha qüestions que òbviament responen a visions diferents de país, per tant, l'acord és no toquem aquelles qüestions sensibles que poden ser susceptibles de definir un país d'una manera o d'una altra. Com que no és una candidatura ideològica, efectivament hi ha diferències i, per tant, l'acord és el que no podem és anar més enllà del que en aquests moments hi ha. Per tant, l'acord sobre aquestes qüestions específiques hem pactat i hem acordat que això, de moment, fins que no anem a les eleccions constituents, doncs no tocarà. Per què? Perquè, a més, o prèviament hem de fer una altra cosa, que és dotar-nos de les eines per poder respondre a aquestes i moltes altres qüestions que avui no tenim. Entre les coses en què potser poden no posar-se d'acord a la propera legislatura hi podria haver fins i tot amb el nom del president de la Generalitat. Vostès presenten com a candidat a Artur Mas, però si no tenen la majoria absoluta i han de sumar amb la CUP, ja han dit que no el votaran. Nosaltres, la nostra vocació és que no hi hagi debat en aquest sentit. Per què? Perquè voldrà dir que, òbviament, tindrem la majoria suficient per investir. El candidat a la nostra candidatura a ser el president és l'Artur Mas, ho hem explicat moltes vegades, per diverses raons. Entre d'altres, jo sempre he explicat que una persona que escolta el poble, que posa les urnes i que fins i tot pel fet d'haver-ho fet li cau una querella, a mi em sembla que es mereix també des d'aquest punt de vista, per tot el que volem fer, un respecte institucional, que és el que nosaltres també volem garantir. La nostra aposta és aquesta i, òbviament, després, si el dia 27 la correlació de forces no dona, doncs caldrà gestionar-la, però a priori no tenim cap motiu per pensar que això no acabarà sent així. Descarta, però, un Raül Romeva president de la Generalitat? Jo no soc candidat a la presidència de la Generalitat, no ho soc, és senzill. Aquests dies, anant específicament al que vostès prometen, que és un pla específic per anar cap a la independència, hem vist que hi ha hagut amenaces fins i tot de corralito en cas que hi hagi aquest escenari. Vostès, per altra banda, estan davant de l'estratègia de la por, vostès estan presentant un programa que gairebé sembla, no sé, diríem, que estiguin venent un producte refrescant, una beguda, una Coca-Cola. Vostè va viure, anem al tema seriós, vostè
Vostè va viure de la vora les independències dels Balcans. Certament. Realment la independència és innòcua? En absolut, mai. La qüestió és la dependència, tal com l'estem vivint ara, és innòcua? És a dir, el que hem de fer és contraposar les dues realitats. D'altra banda, el que estem vivint ara no té res a veure amb el que es va produir als Balcans. És a dir, jo crec que també hem de ser conscients de les diferències. En aquells moments allò sortia d'una guerra tràgica, d'un fratricida, que no té res a veure amb el que estem vivint aquí. D'altra banda, estem dins de la Unió Europea, amb la qual les transformacions institucionals són molt més fàcils i molt més amables. Jo realment crec que són situacions molt diferents en un cas i en l'altre, no? Ara bé, el que en aquests moments tenim és sobretot una oportunitat, és a dir, davant d'un bloqueig constant i permanent, jo crec que tenim la possibilitat, l'oportunitat d'avançar, de mirar endavant i avançar i resoldre problemes. Això és el que d'alguna manera nosaltres volem posar sobre la taula. La situació actual, que és que no passi res, però a més, no només que no passi res, sinó que continuem amb la política de recentralització, amb els atacs constants a les competències, a cultura, a llengua, amb el dèficit en inversions en infraestructures. Això és el que continuarà. Per tant, els costos s'han de mesurar òbviament també en relació a continuar com estem fins ara. És a dir, els costos de la dependència són enormes. Per tant, el que volem és obrir una mica el ventall i obrir una oportunitat a partir d'un principi, que és escoltar la gent i respectar el mandat democràtic de la gent, que a mi em sembla que és el més, vaja, el bàsic. Però malgrat el que pugui pensar la gent i el que pugui votar la gent aquest diumenge, si no hi ha acord amb el govern espanyol, té algun sentit continuar el camí cap a la independència? El que passa és que, malauradament, ara ja no hi ha acord ni tan sols amb la situació actual. És a dir, no tenim cap possibilitat, no hi ha cap oferta sobre la taula, no hi ha cap proposta més enllà d'atacs, insults i querelles. Aquest és el drama que tenim avui. És a dir, si el dia 27 hi ha un mandat democràtic, aquí ja ningú podrà especular sobre allò que diuen, no? La majoria silenciosa, no sé què. Hi haurà una manifestació explícita de què és el que vol la gent a Catalunya. I, per tant, democràticament, el govern que surti d'aquestes eleccions haurà d'executar, haurà de posar en pràctica aquell mandat que se li ha atorgat. Però part d'aquest mandat és impracticable si no hi ha un cert acord amb el govern espanyol. Per exemple, una transició que pot garantir les pensions, almenys durant el període de transició, el salari dels funcionaris? Sens dubte, sens dubte. El propi president del govern ja ho ha dit, el tema de les pensions està resolt, no pas perquè ho haguem insistit nosaltres que ho hem fet, sinó perquè el propi president del govern espanyol, és el senyor Rajoy, ho va dir. Va dir que les pensions estaven garantides. La perspectiva de futur estaven garantides dintre d'Espanya. El que no garantia és que si Catalunya se'n va fora d'Espanya es garanteixin les pensions pagades per l'estat espanyol. No, home, per descomptat, la pensió és un dret individual. De tota manera, el Partit Popular, del qual forma part Mariano Rajoy, està fent campanya amb el supòsit contrari. Això és el que és indignant. Perquè és mentida i ho saben. És a dir, la pensió, qualsevol persona que ha cotitzat, sigui on sigui, visqui on visqui, té el dret a cobrar, sigui Catalunya un estat independent o no. Això és inqüestionable. I el mateix president Rajoy ho ha dit, ho ha assegurat. Va ser, em sembla, ahir o abans d'ahir, a una televisió, a TV Girona. I això el que és indignant és que, sabent com saben que és mentida, enganyin i menteixin. Aquesta és la campanya, aquesta és la proposta. És a dir, què vol dir la dependència? Vol dir seguir aguantant aquest tipus d'actituds, que a mi em sembla que és inacceptable. Raül Romeva, candidat de Junts pel Sí, gràcies per ser al Telenotícies Vespre. A vosaltres. Nosaltres acabem així aquest Telenotícies. Avui, si volen seguir l'actualitat política, ho podran fer al 324 amb un programa especial, tancament de campanya, que estarà presentat per Agustí Esteve a partir de les 11 de la nit. Ho deixem aquí, ens veiem diumenge a l'especial d'eleccions i que passin una bona nit i un bon cap de setmana.